Hola, companys i companyes de la xarxa, soc Albert Sancho, nou tècnic de comunicació a l'Ajuntament d'Alcanar i, per extensió, nou responsable últim de la seva ràdio municipal, Alcanar Ràdio. Començo esta nova etapa amb molta il·lusió, amb moltes ganes de llançar nous projectes i també amb la tranquil·litat de saber que tinc al costat la veu que ha acompanyat els oients d'Alcanar Ràdio al llarg de més de 2 dècades, com és Cristina Esteban. Hola, jo sóc la Cristina Esteban i sóc la locutora d'Alcanar Ràdio. Fa 27 anys que la meva veu arriba a les diferents cases i som bàsicament una ràdio local, tenim molts de col·laboradors i estem molt contents. Alcanar Ràdio és la ràdio que parla com tu i és la ràdio que parla de tu. Ens pots trobar al 107.5 de la FM i també tenim una pàgina web www.alcanarradio.cat.